La idea de dependència o independència lineal d'un conjunt de vectors u sub 1, u sub 2, u sub p està relacionada amb l'equació x sub 1 per u sub 1 més x sub 2 per u sub 2 més x sub p per u sub p igual a 0. Aquesta equació té una solució evident. X sub 1 igual a 0, x sub 2 igual a 0, x sub p igual a 0, perquè clarament 0 per u sub 1 més 0 per u sub 2 més 0 per u sub p és igual a 0. Ara, en alguns casos aquesta és l'única solució i en altres casos n'hi ha d'altres solucions. En el primer cas direm que els vectors u sub 1, u sub 2, u sub p són linealment independents i en el segon que no ho són. Un conjunt de vectors u sub 1, u sub 2, u sub p és linealment independent si l'única solució de l'equació x sub 1, u sub 1 més x sub 2, u sub 2 més punts suspensius més x sub p per u sub p igual a 0 és la solució trivial x sub 1 igual a 0, x sub 2 igual a 0, x sub p igual a 0. En cas contrari, el conjunt és linealment dependent. Per exemple, el conjunt 1, 2, 2, 4 és linealment dependent perquè el segon vector és el doble del primer i, en conseqüència, 2 per 1, 2 menys 1 per 2, 4 és igual a 0, 0. Així que l'equació x sub 1, 1, 2 més x sub 2, 2, 4 igual a 0, 0 té la solució x sub 1 igual a 2, x sub 2 igual a menys 1. Vegem-ne alguns altres exemples. Estudiem si el conjunt és igual a 1, 2, 0, 1, 0, 1, 0, 0, menys 1, 0, 1, 0, és linealment dependent o bé linealment independent. El que cal fer és estudiar les solucions de l'equació vectorial x sub 1 pel primer vector més x sub 2 pel segon més x sub 3 pel tercer igual a 0. Aquesta equació vectorial és equivalent a un sistema lineal, la matriu de coeficients del qual és u0 menys 1, 2 u0, 0 0 1, u0 0 i és un sistema homogeni perquè els termes independents són 0 0 0. Així que esglaonarem la matriu de coeficients per tal de trobar-ne el rang. A la segona fila li restem el doble de la primera, a la quarta li restem la primera i llavors ens queda aquesta matriu. Ara, a la quarta fila li restarem la tercera fila i ja tenim una matriu esglaonada, de manera que sabem que el rang de la matriu és 3. Tenim un sistema homogeni de 3 incògnites amb rang 3, així que el sistema és compatible i és determinat. I com que és homogeni, l'única solució que té és la solució nul·la. En conseqüència, el conjunt S és linealment independent. Segon exemple, anem a estudiar si el conjunt de vectors u0 menys 1, 2 u0, 5 2 menys 1 és linealment dependent o linealment independent. L'equació que cal investigar ara és aquesta. En forma matricial, u2, 5, 0, u2, menys 1, 0, menys 1 per x igual a 0. Esglaonem la matriu de coeficients. Tercera més primera, tercera menys el doble de la segona. I el rang de la matriu és 2. Així que el sistema lineal és indeterminat. En conseqüència, té més d'una solució i el conjunt S és linealment dependent. Per tal de confirmar-ho, anem a acabar d'aplicar l'algoritme de Gauss, de Gauss-Jordan. Obtenim que el sistema original és equivalent a u01, 02, 000 per x igual a 0. Així que la solució serà x sub 3 és un paràmetre alfa, x sub 1 igual a menys alfa, x sub 2 igual a menys 2 alfa, x sub 3 igual a alfa. Si per exemple elegim alfa igual a 1, obtenim una solució particular, x sub 1 igual a menys 1, x sub 2 igual a menys 2, x sub 3 igual a 1. Així que menys 1 per u0 menys 1, menys 2 per 2 u0, més 1
per 5, 2 menys 1, igual a 0, ens proporciona una solució no nula de l'equació que estàvem estudiant. Això confirma el que ja sabíem, i és que aquest segon conjunt S és linealment dependent. Aquests dos exemples posen de manifest la relació fonamental que hi ha entre el rang d'una matriu i la independència lineal. Si el conjunt S, U sub 1, U sub 2, U sub P, és un conjunt finit de vectors, representarem com M sub S la matriu que té aquests vectors com a columnes, i llavors S és linealment independent si i només si el rang de M sub S és precisament P. El rang de la matriu M sub S coincideix amb el nombre de vectors de S.